T'has sentit alguna vegada amb més d'un gènere? I amb menys d'un gènere? I amb gènere i mig? I d'una generació? Arriba l'era Aquaris. L'era de la teva generació. Aquaris... What the fuck? Què m'acabes de... T'acabo de matar el cap, O sigui... Ara mateix m'arribes a mirar i em dius Dani, tot això és un somni, tira't per la finestra i despertaràs, i després tornes al mateix efecte, Ja tenim entrada! Fucking asshole! Benvinguts a audio.png. Escric com a paraula punt, no el símbol punt. P-U-N-T. Que sí. Som l'Àlex i el Dani. Això és un podcast de notícies recents. Semi-recents, allò de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem. Però seriós, Això és un podcast seriós. Sí, home, sí, seguim les notícies arran d'informació i no ens distreiem mai. Així. Dit això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i de 2 gamarossos trobant-li gràcia. Audio. Punt. PNG. Acció. Tio, m'has matat un ocell. I quin ocell? Quin ocell? No sé què és això, és un pardal ennegrit? Estarem parlant de Twitter ara. És un falcó pit roig? Què? És una musaranya insípida? Batman! Tararara. No saps quin ocell m'acabes de matar, Cade. No, realment no. Els ocells imaginaris no s'han d'anar... Però et dic una cosa, si estiguessis a Caral et tindria servit, aniries servit fins i tot. Tot això era una introducció a la notícia. Gràcies, exacte. Elaboren una guia a Berga sobre les espècies d'ocells de la serra de Caral. Berga, va, no m'ho crec. Berga, sisplau. Que encara tenim una miqueta de respecte pels nostres amics del nord. Viva la Berga. Vale, Berga, per qui no els coneix, és la comarca que hi ha per sobre del Bages. Que no l'òrgan sexual. El Berguedà, no Berga. 12 berguedans apassionats pel món de l'ornitologia han creat un llibre sobre els ocells que es poden observar a l'entorn de Caral. Per això se'n diu Ocells de la Serra de Caral. No té més. Vull dir, ABC. Vull dir, sobre la guerra, sobre l'art de la guerra. Tu ja saps el que va el llibre. Saps? Vull dir, no t'enganyarà. Home, a veure, l'art de la guerra és una miqueta més, com ho diria, menys a la teva cara, menys directe que Ocells de la Serra de Caral. Vull dir, Ocells de la Serra... Què t'hi trobaràs? No sé. Serres de Caral als ocells. Tu trobes pàjaros. Bueno, bàsicament, això són 12 persones, ornitòlegs, espero, que bàsicament han dit, mira, no hi ha cap llibre sobre els ocells que es poden trobar a Caral, que a mi em sembla un buit, que no acabo d'entendre per què està, i l'han fet, 2021, anava a dir 2019. La iniciativa ha estat impulsada per l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament de Berga. L'obra ha estat ideada com una guia de camp que després de 2 pàgines introductòries en les quals bla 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 us presenta 69 espècies d'ocells. Nice. Nice. Que es poden trobar habitualment a la serrada de Caral, que està per allà. Habitualment? O sigui, potser no te'ls trobes. Aviam, no pots... Tu no pots anar a la serrada de Caral i no li pots anar a dir a un guàrdia forestal, escolta, a mi m'han dit el pin roig encès, m'ha dit que estaria per aquí. I no el trobo. Cheche, porto 30 minuts buscant el pit roig. On l'has trobat? Cheche? Cheche, jo què sé, és un nom. Cheche? Cheche. No hi ha bergadans que es diuen Cheche. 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 Cheche fins i tot. Bueno, si és de Berga, Cheche. Jo... Bueno, ja està el de Barcelona sent racista amb els pobles. Oh, Déu meu, és que no sé ni d'on ve l'accent. El de Berga és una miqueta més tancat que el meu, ja està. Potser és Cheche. No, això és argentí. Això és xinès, crec. Com? No sabies que el xinès té com 4 inflexions? O sigui, xe, saps? Depenent de com ho facis, la inflexió baixant al mig, pujant al mig, pujant o baixant. O sigui, és com una muntanya russa de significats. Sí, exacte. Llavors, en una sola síl·laba, depenent de la inflexió que tinguis, pot dir coses completament diferents. Hòstia puta. O sigui, que si diguessis Alex o Àlex, són coses completament diferents. O sigui, potser m'estàs insultant, però jo penso que ets tonto i no saps pronunciar el nom. Exacte. Fantàstic. Per tant, m'estàs insultant a mi implícitament. Clar. Així que moltes gràcies, cabron. Brutal. Escolta, i aquesta guia d'ocells, com se'ls va acudir fer? Hi ha alguna informació respecte, jo què sé, perquè és que a mi em sona que estàs fotent la partida al dominó i dius, jo sé molt d'ocells. Però... Sí, és que... No, t'ho estic buscant, M'agradaria pensar que no són científics, són els iaios del poble, que s'avorrien. Apassionats de la natura. Jo crec que això és tota la informació que et puc arribar a donar. No, però aviam, escolta... La Carmina,
En Josep... Imagina't, per exemple, que te'n vas a Collserola i te n'adones que ningú ha catalogat mai totes les espècies de flora que hi ha a Collserola. Dius, hòstia, demano una subvenció a l'Ajuntament Evident. i faig jo el llibre amb els 12 meus amics. A mi Per un preu. m'agrada pensar que el que els hi feia era pal buscar l'enciclopèdia d'ornitologia d'Espanya. Ja hi eren. O sigui, ja estaven tots, però com que és com molt gran, perquè clar, evidentment a Espanya hi ha bastants ocells. Aleshores, no, saps, vull una cosa més lleugera. No vull haver de buscar, anar pel Carol i dir on collons està el pit roig. Vinc a treure l'enciclopèdia Tomo 2P. Amb 60.000 euros de subvenció han agafat l'enciclopèdia ornitològica ibèrica, han retallat les pàgines que tocaven. Exacte. I les han enganxat. Sí. Va. Rotllo cromos. Tengui, falti. A mi m'agrada molt més la teva idea de que l'enciclopèdia vagi per àrees, perquè jo el que he pensat és cada espècie et diu el que és, el que fa, i llavors una llista enorme d'on es pot trobar, saps? Vull dir, a totes les ciutats, més o menys per totes les regions. No, per favor. Saps què vull dir? El Tres Cames Filagarçat es troba aquí, dues pàgines que va des d'Extremadura fins al Penedès. Imagina que el que han fet és anar a l'excursió i cada cop que hi ha aquells panells informatius que t'expliquen la flora i la fauna, ho van apuntant, saps? És com... Sí, és que ja hi era. Ja estava allà. La informació ja hi era. Estaven esperant a que algú la recopilés i l'Ajuntament li presentes el briefing, li dius, mira, escolta, això és el nostre briefing. I et diu, sí, collons, 60.000 euros, has dit? Bueno, no sé, m'ho he inventat. Hòstia, és que és com 60.000 euros d'aquí els tens. Aviam, que són 12, i això, aviam... 12 persones? 12 persones... O 12 ocells. Això no han tardat un dia a fer-ho, saps? Vull dir, hauria d'anar per... Home, amb 12 persones potser sí, Perdona, m'agrada la idea que ho presentis a l'Ajuntament, però ho presentes al regidor equivocat perquè el regidor de Natura ho sabria, saps? Que de Medi Ambient diu, escolta, això ja ho he vist. He passat per la Caral, o sigui, he vist els panellets aquells, però li poses a l'infraestructura que està massa ocupat fent carreteres i diu, em sembla bé. Has provat de mirar la biblioteca? Sí, però no hem trobat res. Fins ara? Fins ara? Res. Ara sí que ho trobaràs. Vols que ho preguntem a la bibliotecària? No, pobreta. No la molestis pas. Els 12 són 2 ornitòlegs i 10 comerciants de puta mare. Saps què vull dir? Marqueteros de 10. No, tio, jo segueixo amb la idea d'això. Són jubilats que, bueno, es volien guanyar unes garrotxes i la cerveseta de la tarda. Unes garrotxes. Les garrofes. La Garrotxa és una comarca. Ja ho sé que la Garrotxa és una comarca. Les garrofes és el que mengen els cavalls. No, els porcs. Els cavalls també mengen garrotxes? Aviam, jo crec molt de poble no ets tu, Jo crec que Garrotxa t'ho estàs inventant. No, segurament m'ho estic inventant. Turisme de la Garrotxa, la Garrotxa. Què hacer en la Garrotxa? Quantes comarques es mengen els porcs al dia? Mira, si sapigués parlar bé el català no estaria a Barcelona. Aviam, és que et buscaré garrofa, l'algarroba. Que sí, collons, que ja sé que és el trasto que mengen els porcs, però els cavalls mengen a garrofa. Ja no sé ni què dic. Sí, i els humans també, perquè és gra, és una planta, saps què vull dir? Collons, jo no he vist una amanida de garrofes. Bueno, doncs perquè no has passat prou gana. No has passat... Bueno, clar. No has passat tu. Collons, si és que a la postguerra es menjaven coloms i tot, és normal, joder, però... No, o sigui, m'agrada que el teu barem gourmet sigui la postguerra, saps? És com... Bueno, si es menja la postguerra és bo de menjar. Jo no he passat tot... Aviam, digue'm un esdeveniment que hagi passat tanta gana... Ah, no, la crisi del 2008. Vale. El que té. Callo. Vols que contem les crisis que hem passat? Perquè n'hem passat unes quantes. Ui, jo en tinc com 3 o 4 d'identitat que estic passant ara. Saps què vull dir? Apilades. Bueno, aquestes són extracurriculars. No les puc ficar al CB, no? Bueno, o sigui, ho pots ficar, però com coses interessants sobre mi. Tinc 4 crisis d'identitat. I he fet la llista de les putes aus de la Garrotxa. Ai, no, collons, que era de Carol. No, la Garrotxa... No, de Carol no, Caral. La Tour de Carol, és el que estàs pensant. Hòstia puta, perquè els noms catalans s'assemblen tant, Dani. Però aviam, escolta, no s'assemblen tant. Caral. Garrotxa. Un saludo per als caralencs. El llibre es completa... Hòstia, espera, perdó. Els carolets, allò de les sabates, és de Caral? Home, doncs jo crec que sí. Ara no ho sé. O és rotllo com se li diuen als nens, saps? Rotllo, ai, mira els carolets. Els carolins. Els carolins. Ostres, doncs ara... No, els carlins és... No, els carlins són uns altres. És un teatre... No parles dels carlins que surten de sota les pedres. Bueno, Santa Coloma de Caral i el gentilici és colomí. O sigui, ja no s'hi van ni mullar. Van dir, mira,
Això de Caraltenc no em sona. I com a últim punt vull dir que el llibre es completa amb un apartat on es descriuen breument 32 espècies més que esporàdicament poden ser observades a Queralt. No et diu quan, és com un Pokémon Shiny, saps què vull dir? És com un Pikachu al Bosque Verde. Un 5%, si vas per la gespa, et podràs trobar la sanefa malgrada. Tenen, has complert 10 anys, ha agafat aquesta subvenció i vés a fer la llista dels putos ocells de Queralt. Deixem anar tota una colla de nens de 10 anys i van a caçar ocells. En caça papallones. Ens els exterminen, tio. Hòstia puta. Bueno, aviam, crec que d'això se'n diu excursions de 6a de primària, però bueno. Correcte. Pues res, benvinguts a un altre entremés. Bueno, aquí és on publicitaríem a la gent si algú ens pagués, però... Però on tenim? Bueno, no ens paguen. Som influencers. Exacte. Ens paguen en... no sé. Peluixos. En aquest cas, en peluixos. De fet, sí. No era un pagament, era un regal molt bonic, cosa que el fa més valuós. Però de qui estem parlant, Alexandre? Estem parlant de, si aneu a Instagram, a dragonsnest.crochet. O crochet, fins i tot. No, crochet, amb T final. Sí, suposo que es diu crochet, però... Per fer-vos-ho més fàcil, aneu al nostre post d'Instagram on ens veieu un peluix i seguiu... Has ficat la roba allà, oi? Sí, he ficat la roba. Vale, guai. Seguiu-nos allà. Pues això, peluixos supermonos, super suaus. El Dani i a mi ens han encantat i... A mi m'han fet un fènix. I a mi m'han donat les gràcies. Bueno. Així que... Però suposo que em regalaran alguna cosa, així que jo espero amb els dits creuats. De moment al seu Instagram ja podeu veure coses com un dragonet petitó blau, acorrucat en una flor, i la protagonista de Blood and Ash, a la sèrie de llibres ficticis Poppy. Moguca, pèl roja, amb capa vermella, què més pots esperar? Pues res, foteu-li una ullada, si us agrada ja ho sabeu, obriu-li i dieu-li t'hem conegut gràcies a audio.png. Exacte. I segur que li doneu una alegria. No tenim codi de descompte, però si ens ho dieu, pues, igual ens farà gràcia. A mi em fotria hilo. A mi em faria molta hilo. Vinga, que disfruteu amb la notícia. Hòstia, Dani, alguna vegada has fotut una cagada tan gran a la teva feina que has demanat que per favor no treguin aquell producte? Sí, de vegades me n'he donat de que el que he entrat a codi de producció realment petaria la pàgina, així que hem dit, para, i fes un revert. Però bueno, és una cosa que passa normalment, saps? Vull dir, ja tenim bastants sistemes integrats i si més no es mor ningú. I, exacte, t'anava a dir, i t'ha passat alguna vegada després que es morin 346 persones? No. Tantes no. Tantes no. Pues t'explico una miqueta la conya, no? Per aquells que els agrada volar i per als que no els agrada tant, porto una notícia interessant i és que Boeing ha demanat la retirada temporal del servei d'alguns 737... 737. O sigui, 7 és una Z que li falta un pal. Sí, per això he dit Z, perquè dic li falta una Z. Sort que no es confós el 3 amb una E, perquè allò seria els Boeings Zez o Fef, i seria divertit. Bueno, doncs això. Però escolta, per què? Bueno, pues perquè bàsicament, no sé si ho sabies, però fa un temps van treure una sèrie de Boeings que, bueno, les aerolínies els hi van encantar perquè cost, eficiència, estaven molt bé, etc. Supersegurs. 2 accidents en un any, 346 morts, i van dir, bueno, mira, saps què? Ho retirem del mercat. Hòstia, 346 morts, surt a què? 173 morts per avió? Sí. Home, jo quan faig un error en producció pues es perden calés, sí, però potser no tants. Exacte. Hòstia puta. Pues bueno, bàsicament van fotre això, els van retirar ràpidament del mercat. Home. I Boeing va estar treballant en el producte perquè dius, què menys, no? Clar, i a més imagino que els avions no és una cosa d'aquelles que són els auriculars i t'han fallat, saps? Vull dir, aquests ja els llancem i te'ns donem uns altres. Exacte. Saps? No pots tirar a la fundició un avió sencer. Bueno, doncs bàsicament això va passar, rotllo, al març de 2019 i sobre principis de 2020, sí. No, perdó, març de 2019, els van retirar i després de 20 mesos de Boeing mirant-s'ho i dient, vale, ok, vinga, som-hi. Voten. Voten? Perquè són Boeing. Oh, Déu meu. No puc creure que m'hagi caigut que no et pots creure que hagis caigut. Els Boeings tampoc. Oh, no! Estem entrant al cercle, no! Anyway. Bueno,
Total. Cercle com l'espiral que es van cardar els Boeings abans de caure. Ai, ha mort gent per un error humà com aquest, tio. No, però és que la notícia millora. Aviam. Millora en el sentit graciós, no en el sentit dramàtic. Vale? Vale. Vull dir, no sé com de divertida trobes la mort humana, però vaja, aviam, ho explorarem. Vale. Pues mira, l'aerolínia brasilenya Gol, perquè evidentment que es diu Gol, sí, tenen ganes de dir que són molt bons que tenen objectius. Que tenen objectius, clar. Hòstia. No, perquè és GOL, no és Gol, GOL. Tenen objectius i un d'ells és en millorar l'ortografia anglesa. Per cert, els que no sapigueu, goal en anglès és objectiu. Per això el Dani ha fet aquesta relació absurda e incerta, però interessant. Millor per salvar-te el cul de l'estereotip racista. De què? No, res! Raciquer? Fillo de puta, saps? Ja aquest accent! És un mem, és d'ús lliure. Tu sí que ets un mem. Tu sí que ets d'ús lliure. Bueno, total, l'aerolínia Gol, després de 20 mesos retirats, va dir, va, tornem a confiar en vosaltres. I us agafem uns Boeing 7, i dale-me la 7, tio. 737. Digue'ls-hi Boeing Zs, no passa res. Boeing Zs Max. Boeing Zs Max. Max? Boeing Zs Eren Max? Max. Com les compreses? Sí. És igual. Sí. Però no ho absorbien tot. Les dues tenien ales. Hòstia, espero que... És igual. Bueno, total, van començar-los a tornar a adoptar i ara fa 6 dies Boeing, quan les aerolínies americanes, com per exemple American Airlines, aerolínies americanes, si fossin les franceses serien French Airlines. Les vols français. Oh, m'agrada. No crec que sigui així, però joder, em pensava jo intento. Fucking asshole. És ficar l'accent i t'ho tragues tot, tio. Bueno, és això. Pues, després d'això, Boeing ha dit fa 6 dies, oye, que ens hem donat compte de com hem enganxat les peces, que és molt possible que torni a passar el que va passar. Saps allò que acabes de muntar un moble d'Ikea i et falta un cargol, però no te n'adones fins a 8 mesos després i ja hi han muntades 77 persones cada dia? És com... Sí, és com un... Hòstia, tio, vas collar jo amb la clau Allen? No. I és un... No ho vas collar tu. Allò era un cargol, o sigui, ho vaig empotrar amb el trepant, no? Què? Treu, retira! Com us ho dic, això? Bueno, aviam, també et diré, gràcies al cel que ho van dir. Saps? Gràcies al cel que no ho van tapar. Història divertida. I per divertida vull dir zero divertida. No sé quina companyia va ser, em sembla que va ser Ford, en un dels seus models de cotxe, tenien una falla en el sistema de frens. Vale? Tenien una falla al sistema de frens i havien fet unes tirades enormes de cotxes. I van estar fent càlculs i van calcular que els hi sortiria més a compte pagar les multes per haver tingut els frens malament de la gent que s'hagi mort degut a aquella falla de frenos que fer un recall i arreglar els cotxes. Van dir, sí que és vida humana, clar, però és menys pasta, així que l'acceptarem. Dios, terrible. Així que, si més no, sort que Boeing Zs els ha tornat. Bueno... Ja us diré quin model és després, ara no me'l sé, però sé que és veritat, això. Amazing. I no de fa tant, vull dir, dels 70, els 80... Sí, bueno, són aquestes cagades de... Bueno, espera, deixa'm retirar això i tal. Però és que el bo, tio, és que... O sigui, han tret 176 avions nous, vale? Sí. D'aquests 176, 60 pateixen aquest problema que... 60 dels 176 pateixen el problema d'ensamblatge. O sigui, estem parlant de que quasi la meitat dels Boeings que han tret està malament. Total. Però millor... Però el millor és que tot això ho certifiques. Tot això passa per unes normes de seguretat i tot. Sí, bueno, clar. I els hi va dir l'administració federal dels Estats Units, que es diu FAA, o en anglès FAA. FAA, sí. FAA. O sigui, ets molt de Califòrnia. FAA. Anyway. Doncs això, l'administració federal dels Estats Units, que els van dir clarament, oye, com no us heu pogut donar compte que 60 dels 176 avions estan malament, van dir, no, és que, saps què? Era un canvi en aparença tan trivial, literalment, ho posa aquí, tan trivial que vam dir... És que me'ls imagino. Diu, es que no fue ni necesario que Boeing se lo comunicara para que dieran el permiso. És que és genial. Brutal. O sigui, ho van certificar i van dir, oye, això no és normal. I van dir, saps què? Jo t'anava a fer la broma. De que estan els de control de qualitat i de... Van comprovar vostès que no fessin servir fusta per les ales? Dic, no ho van comprovar perquè em semblava una bajanada tan gran
que no se'ns va ocórrer, saps què vull dir? Dispensi, si jo em penso que és dels germans Wright, amb aquella puta aerolínia... Hem instal·lat la butxaca màgica del Doraemon sense pensar en l'aerodinamisme de l'avió. Estan de guassa. Aprova'ls perquè estan de guassa. S'han donat compte de la cagada. Una cosa et diré, aquest plaer tu no el tens a l'ITV. No! O sigui, tu passes allà i dius, és que he fotut la butxaca màgica al Doraemon. Mira, negat, per imbècil. El cotxe ve, el conductor una puta merda. Li he ficat uns alerones tan guapos a l'avió. Mira, si al nen li fa gràcia... Saps què em fot més gràcia de tot? És que estava pensant en la butxaca màgica i depèn de com la posis, la butxaca màgica pot absorbir el que vulgui, vale? És espai infinit. Com funcionen els avions amb la pressió que fots per sota, que sigui més gran que la de dalt? Oh! Si fots la butxaca màgica per sota, la pressió aquesta se l'endú, entra dins la butxaca, Clar, així clar. que no es pot enlairar tant. Hòstia puta. Perdó, és Física de butxaca màgica. Sabíeu que Doraemon se'n va, va se'n va. sortir el 1900 i alguna 50 i bastant. segurament. No sé, casquet volador. era per donar-vos trivia, però realment no la tenia preparada. Una altra trivia, si vols. Les turbines són prou bones com perquè en molts dels avions que tenen com 2 o 4 turbines, amb una pots volar. Què dius? És redundància perquè no et caiguis i per no... Em sembla que una mica... Redundància necessitada. Sí, exacte, o sigui, és allò que dius, bueno, aviam, amb un cable de fre en tinc suficient, però posa'n 3. Saps què Per vull dir? si acaso. Per si em donés per frenar i no funcionés. Exacte, en el moment que necessites frenar, en aquell moment no has d'escatimar en pasta. Però, sí, però, a veure, si peta una turbina d'una de les ales de l'avió... Aviam, no és per maco, molt... no és maco. No, i a part que entenc jo que descompensa, no? Pel que entenc, no. Pel que entenc passa prou aire com per poder començar. T'ho hauré de mirar, però no ho sé. O saber ficar l'avió d'una manera que passin els vents per una ala més o alguna cosa així. No et preocupis, segur que entre la nostra quantitat ingent de fans hi haurà algú que en sap d'avions i ens voldrà corregir. El meu col·lega d'universitat i de... o sigui, de En fet, sèrio? és molt fan tot això que sé, m'ho va dir ell, així que ja m'ho corregirà. Fantàstic. Amic d'universitat del Daniel, si pots corregir-nos, ara és el moment. I el seu nom i adreça són... Doncs li anirem a fer una visita. Exacte, i li medeix centímetres. Però això La casa. I llavors li va regalar una rosa, i llavors se'n va anar. En la meva llegenda, després el cavaller se'n va anar. Saps? No es va quedar ni el regne. Què dius? No sé on havia d'anar, però bueno. Se li va donar una rosa i va dir, vinga, aquest què és, bonica? Exacte, no sé de què és una metàfora, però tothom sap el que és una metàfora. Benvingut a aquest entremès, on els locutors d'aquest programa patrocinen coses o són patrocinats per coses. És la segona. Però com que ja ens hem gastat el patrocinador, feliç dia de Sant Jordi! Això sortirà una miqueta abans que el dia de Sant Jordi, però igualment us volem desitjar una bona diada catalana del 23 d'abril. Busqueu roses, compreu llibres, no sé, feu coses I gaudiu del dia, hòstia, que ja toca. Exacte. Feu-ho sense precipitació. Saps? No ho feu amb tothom, amb tota la gentada. I no m'ompliu l'Instagram de fotos, sisplau. Bueno, Sí, que necessiteu. Sí, va, què collons? sí. Envieu-nos fotos. Envieu-nos fotos de... Sí, va. De vosaltres a Sant Jordi, saps? Vull dir, escoltar el nostre podcast o amb llibres o el que sigui. Vinga, va, tio, sí, els hi fotem un like, què collons? Com a únic fet divertit, Sant Jordi, en teoria, és un personatge legendari que va viure el 300 abans de Crist a Turquia i que és un sant perquè era de la legió romana i va negar-se a perseguir cristians. Era un soldat amb moralitat. Forma ràpida de fer-se sant. Sí, et poses al cantó dels guanyadors, no? Bueno, doncs fins aquí la nostra lliçó històrica i... Feliç Sant Jordi. Que disfruteu de la notícia. Bip, bop, bip, bop, bip, bip, bop. Això és codi binari per tinc una notícia per tu, oi? Soc un autòmata i vinc del futur Del futur. a mantenir una missió, una sola missió. Tenir la roba més neta. No, aquesta és la... M'ha agradat, t'he trencat per un segon, eh? No! La meva missió com a robot és cuinar. Cuinar! Cuinar per tu. Cuinar ràpid, cuinar eficient i fer múltiples coses alhora. O si més no, aquesta és la visió que va tenir fa mig segle un jove emprenedor, que ara no tinc el nom aquí, però va crear, gràcies a aquesta visió, la Thermomix.
mig segle del robot que va canviar la cuina. La Thermomix té 50 tacos ja. El primer Thermomix comercialitzat a l'abril de 1971 era una batedora en funció d'escalfar que va aconseguir un èxit immediat. 50 anys després, és una màquina que es connecta a l'internet per accedir a receptes guiades i que rosteix, cou el buit i fermenta. Què fermenta? Doncs... Coses, no? que Iogurt. Pots fermentar-te un pollastre. No t'ho recomano. Però pots intentar-ho. Pots, saps? És la teva Thermomix. Fes el que vulguis. Escolta, soc només jo? A lo millor ara atacaré una mica el nom de la Thermomix. Disculpeu-me, fans de la Thermomix, no és la meva intenció. Però... Vull dir, la meva tieta feia servir Thermomix i ens venia Thermomix a la família. I aquí ve la meva pregunta. Lo de la Thermomix no va començar tot com una mica una estafa piramidal? Una estafa piramidal? Mira, a la notícia això no em consta, tu. Imagina't què, però digues, per favor, parla. Si et pares a pensar, la Thermomix es venia entre familiars i era com un... sí, seràs comercialitzador de Thermomix i tu els hi vens a la teva família i et farem un descompte en la Thermomix. Hòstia. Vale. Però llavors es van adonar que la màquina funcionava i van dir, escolta, ens condeix més fer màrqueting bo... Que no aquesta merda! No, doncs funcionava molt bé. La gent venia a Thermomix entre la seva família i tenies tota la família amb Thermomix. Era igual que la vaporeta. Te'n recordes la vaporeta? Sí, la de netejar coses. Sí, la que fotia vapor a les coses. A casa en teníem una i crec... Bueno, ostres. No es la va vendre un familiar? Van ser... No pot ser! Els productes catalans més utilitzats solen venir d'estafes piramidals perquè el boca orella, aquí es porta molt. Aquí no portes? Aquí. Hòstia, et surt l'àtona del do de la primera octava, Collons, perquè la tieta és de Sant Cugat i allà tenen l'àtona. Aviam, també et diré que la Thermomix va arribar aquí al 1971, època de postguerra, i estem començant d'aquí poc que la transició, i hi ha hagut en la seva vida 6 models de Thermomix. Aquí és el que em consta, però anem a passos. Clar, hi havia el model de la rodona, el del quadrat, el de la piràmide, i ara ja no, ara hi ha el polièdric, que és el que es porta Exacte. Quan arribis al dodecaèdric, que és el 10 de 12, ja està. Exacte, has arribat al final. És com la Tesseracta de Marvel, dels Vengadores, saps què vull dir? Pots allò i pots controlar una miqueta l'univers. Hòstia, però... I això per 30 euros t'ho donen. Llavors m'estàs dient que estem celebrant 50 anys de l'estafa piramidal més útil, perquè és molt útil la Thermomix. I flexible. Adaptació als estils de vida moderns per Ignacio Fernández Simal, director general de Vorwerk Espanya. Ja té el nom que apunta maneres d'estafa. Tot és la raó. La clau ha sigut adaptar-se a l'estil de vida modern. Jo ara tinc una pregunta. L'Alexa és un Thermomix? És l'última evolució del Thermomix? Et repto a agafar l'Alexa, a fotre-li un motoret i a fotre-li unes fulles, Tu riu-te, espera. uns ganivets i una torradora. Si la Thermomix actual té Bluetooth o una merda d'aquestes, tècnicament no podries connectar-hi a l'Alexa per dir Alexa, cuina'm el pollo? De fet, quan m'ho has dit, em pensava que anaves per aquí. Suposo que sí. Suposo que si tens prou cocaïna i prou làbia, pots anar al Vorwerk Espanya i exigir no sé quants euros per fer aquesta connexió. I podries. Flash forward al Dani amb una bossa de cocaïna. Aquesta és la idea! Nice! Escolta! Prou! Saps, Alexa pot ser la nostra puteta, collons! Sé que veniu en una estafa piramidal, però jo us porto una estafa dodecaèdrica. El primer model arriba a Espanya el 1979. Hòstia, no? Abans hi havia un tema d'autarquia i d'importació i exportació. El govern no li feia gaire gràcia. El 1979, buah, tot en tromba. Aquí no sabem res d'això, No, res, absolut. Thermomix ha llançat 7 robots a cuina, 6 a Espanya, què ha passat amb el 7è? 6 robots de cuina? On era l'Emilio? Te'n recordes de l'Emilio? Tio, L'Emili, tio? Això és un somni de febre el que estic tenint, perquè m'estàs donant referències que surten del no res. L'Emili era una Thermomix, tio. El robot Emilio, no te'n recordes del robot Emilio? Què? Tio, que fa temps es publicitava un robot, que tothom anava boig per aquest robot, que era un robot servent. És aquell que caminava? Sí, que et venia amb una bandeja i tot, perquè et portés les coses. Hòstia, crec que no, perquè la Thermomix cuina, no és un servent, però vaja... Escolta, els dos són autòmates, saps? Vull dir, podria haver-hi connexió, saps què vull dir? Oi, és que els dos teniu el cabell rissat, Cade, segur que no coneixes el Pau Gasol? Bueno, de fet...
Què? No el conec. Vale, Però el podria conèixer. Jo vull fixar-me una miqueta que ha llançat 7 robots de cuina, 6 a Espanya. Què ha passat amb el 7è? Era massa poderós per nosaltres? El 7è ens va guanyar la guerra del Vietnam. Ni estàvem. O sigui, no estàvem ni involucrats. En realitat, Espanya va ser l'autèntic guanyador de la guerra del Vietnam. Per la Thermomix. Per la Thermomix. Model 1979, després el 96, van passar 15 anys. Perquè era immillorable fins que va venir la tecnologia. Va passar el 2004, el 2014... What the fuck? O sigui, vale, d'acord. O sigui, consumisme malament, capitalisme malament. Això de treure un iPhone cada any em sembla malament. 15 anys per treure una nova Thermomix? Però, Dani... No crec que ho puguis fer tan bé, eh? Com millores lo immillorable? Has d'esperar que el món evolucioni suficient perquè estigui preparat. perquè estigui preparat. Però, tio, que són 15 anys. Gent ha mort i nens han nascut, saps? Sense saber el nou model de Thermomix. I tot i així la Thermomix ha seguit. O sigui, però és que... No, però no ho entenc. Aviam, tu tens un besavi, vale? Tu tens un besavi, i tu neixes, i tens un model de Thermomix, i arribes als 14 anys, el besavi ja no hi és, i surt un nou model de Thermomix, i estàs plorant. Tant de bo l'avi Pepet ho pogués veure, això. Però tu no. Però això és com el Jim Carrey, que evoluciona amb les audiències. Ara ja les seves audiències són massa grans per veure els seus shows i està tornant a les seves arrels, que era la comèdia. Em pensava que volies dir que eren massa grans, que li mola massa gent al Jim Carrey, que a mi em mola, però sé que és controversial. Però si et fixes, l'evolució del Jim Carrey és comèdia, després comèdia... Ui, què has vist? No, fes, acaba. No, per favor. Escolta, si fas la cara de preocupació... Però aviam, que això és un podcast. Si jo fot la cara de preocupació però no dic res, és perquè acabis, vale? És que no entens el mitjà. Estimats oients. Estimats. Amb la A, l'accent tancat. Estimats. No, estimats. Estimats oients. Estimats. Catalans i catalanes. Ja sóc aquí. Hòstia, merda. Ara estava pensant de lo poc... Ara estava pensant de lo... Res, igual. Estava pensant en gèneres. Ojo. No, sí, no, hi entraré. No diguis un número. No diguis un número. Entre 0 i 550. No, n'hi ha un, tu. Puta merda. No, ja no hi ha... Català! El meu gènere és català. És igual. En aquesta casa... No. Perdó, no, el que em volia dir, que m'he perdut. Això, gent, voleu saber què pensa el Dani o què no pensa el Dani? Què? Sí! Vale, Dani, procedeix. Fill de puta. Que no diguis fill de puta! Amb el llançament del TM6, Terminator 6, el 2019, l'últim model de Thermomix, no me jodas que no és, Skynet és una Thermomix que se n'ha anat de la mà. Els drons són totes les fulles de la Thermomix. L'últim model, Cookie Doo. Cookie Doo. Ui, perdó. Hòstia, Dani, et tallaré el puto WhatsApp dels collons, eh? S'ha integrat completament el robot. És igual, si jo volia que escoltéssiu Cookie Doo, perquè no sapigueu, Dookie és caca en anglès. En català de tota la vida? Mama, he fet du. He fet Dookie. I tu, molt bé. Si has fet du, menja retes, que se l'estovar això. Uau. Quin fàstic. Ai, senyor. Bueno, no sé. En aquella època, del 1971, estic donant fets. Tu enganxa't quan vulguis. Aquestes lleis és un puto caos. Ja no hi ha ordre ni estructura. Me n'he tornat 3 paràgrafs amunt. Cookie, que és mono en idioma català. És cook, és a cuinar. Ah, de galeta. Cookie? Sí, cookie doo. Cookie de galeta i du. Sí, perquè el que es fa al Thermomix són galetes. Galetes de merda. Fermentades. En aquella època, el 1971, les sopes espesses eren les favorites dels francesos. Les sopes espesses? Espesses, citation needed, saps? Dels francesos. Les sopes espesses eren les favorites dels francesos. Ah, els catalans del nord, vols dir? Oh la la, sacre bleu! Això és un embarbussament d'esses, també. Cosa que va inspirar un jove, Hans-Jörg Gerber. Per què? Ho estic intentant. Hans-Jörg Gerber. És que tampoc... Prèviament cap de vendes a Work Fans. És que no puc. He de fer català. He de fer suec. He de fer francès. He de fer Vorwerk. Que ja no sé, ja no puc ni dir. Aquí som professionals. Si en calen 12 idiomes, fotem 12 idiomes. Ha de desenvolupar un robot de cuina que no només pogués preparar, sinó també escalfar simultàniament els ingredients. Tu quan acabes de picar la carn dius, hòstia, jo això em fotria ja al microones, saps què vull dir? Sense sal, sense oli. Ja ho tens fet. Sí.
Va, fots el dit dintre la Thermomix a provar-lo. Per si està calentet. calentet. No l'encenguis. No, hòstia, no fotem? Si tens una mica més de gana, potser el pots encendre, però no t'ho Quants recomano. catalans deuen haver perdut el dit? Exacte. Fotent aquesta Workwear, tirania. exigim represàlies. No, reparació. Repressió! Repressió, exigim que ens reprimeixis! Jo crec que podem deixar la notícia aquí. Vull dir, més amunt no va, això. Ja portem- O va més amunt, Dani? No, bàsicament, no us compreu una Thermomix, que és una piràmide de Terminators. Invertida! No, nois, de veritat, la Thermomix, si us fa servei, us fa servei, si no us fa servei, no us fa servei. Quina puta... Borswork! Quina puta comentari de merda és amic dels seus amics. Si us va bé, i si no us va bé, doncs no us va Aquí bé. som neutrals, collons! Sort que et mulles! Aquí som neutrals! Va, Soc barceloní! Què opines de Vox? I ara tallem. Ei, gràcies per escoltar audio.png. Escrit com la paraula punt, no com el símbol punt. Oh, sí, que això ja ho hem dit. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, a @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar-nos un comentari. O a fer-nos escarni, o mofa, o el que vulgueu. Vale. I el Daniel m'ha dit que us digui que molta merda. No t'ho he dit precisament.